El Sant Cugat Centre Comercial fa 15 anys i ho han volgut celebrar fent un exercici solidari. Càritas Sant Cugat i l'obra social de l'Hospital de Sant Joan de Déu han estat els beneficiaris d'un xec per valor de 4.300 euros. L'alcaldessa de la ciutat, Mercè Conesa, qui ha presidit l'acte, ha felicitat la gerència del centre comercial per donar suport a entitats que ajuden a persones en risc d'exclusió social i ha posat de manifest el creixement del centre comercial. Han estat 15 anys de creixement d'aquest centre en el sentit de que ens donen més serveis, ens donen serveis més variats, ens donen una oferta de qualitat, una oferta doncs, que realment a nivell de comarca doncs, es ve a buscar aquí. Per tant, en aquest sentit, felicitar els responsables del centre comercial. La gerent del Sant Cugat Centre Comercial, Rosa Marcet, ha apuntat a la continuïtat d'aquest creixement cap a la sinergia entre comerç i solidaritat. Mira, una miqueta el que he dit abans, és aquesta evolució que ha tingut el centre, és el veure que el projecte inicial doncs, era bo, que s'ha consolidat, que s'ha millorat, que s'ha pogut evolucionar, que no vol dir que no continuem evolucionant, que aquesta és la nostra intenció, i que una idea d'implantació amb tot un origen de comerç doncs ara també es pugui fer doncs, amb la part de solidaritat, la part social, la part d'entreteniment, la part de que sigui un punt de trobada, és a dir, buscar també aquests plus i aquestes sensacions que puguis tenir a la vegada de que vens a comprar. L'Amèlia de Juan, coordinadora de Càritas Sant Cugat, i l'Oriol Bota, director de l'obra social de l'Hospital Sant Joan de Déu, han recollit l'aportació econòmica de mans de la model Judit Mascó, qui ha padrinat l'acte. No només s'està celebrant, que això sempre és bonic de fer, aquests 15 anys d'aquest centre comercial, que és enorme i és preciós, sinó que també la gent de Sant Cugat, la gent que passa per aquest centre comercial, ha tingut l'oportunitat de participar en dos projectes que són tan necessaris amb els temps que corren i que sempre ho han sigut, de fet, que és amb Càritas, ajudant a la gent que està exclosa socialment i també amb Sant Joan de Déu amb totes les necessitats d'enfermetats de nanos que tenen enfermetats d'aquestes rares, no, que en diem, o estranyes. L'acte també ha comptat amb la presència del regidor de Comerç, Josep Romero, i la regidora adjunta a l'alcaldia, Sílvia Cazorla.